Molt bona tarda a tots i totes. En primer lloc, us volem donar les gràcies per ser aquí, a l'altra banda de la pantalla. No ens podem veure, no ens podem sentir, però dir-vos que ho sentim molt a prop nostre, cadascú des de casa seva, la nostra llar, que aquests dies ha passat a ser el nostre principal refugi. Som conscients que estem passant per moments difícils i moments excepcionals, però és també en aquests moments que les persones s'uneixen, ens coordinem, treballem i ens ajudem els uns als altres per fer entre tots la vida una mica més fàcil, més amena i més entretinguda. Des de l'Escola Lluçanès, els i les mestres ens hem unit per preparar-vos una activitat i així sumar-nos a la iniciativa de l'Ajuntament que es diu Prat Sopar, que fins ara ha comptat amb la participació de moltes persones vinculades al nostre municipi i que dia rere dia han entrat a les nostres cases per fer de les tardes de confinament unes tardes més entretingudes i properes. Tots i totes us hem preparat una activitat amb molta il·lusió, esperant que passeu una tarda ben divertida i que grans i petits us ho passeu bé jugant, però també aprenent amb nosaltres. El nostre projecte porta per títol el Bingo de les Endevinalles. I com funciona? Doncs tot seguit us ho explicarem. Mireu, resulta que cadascú de nosaltres, l'equip de mestres de l'escola, des de casa nostra, lògicament, us hem preparat una endevinalla amb tot un seguit de pistes amb l'objectiu que tots vosaltres, tant els grans com els petits, junts o separats, intenteu endevinar-ne la resposta. En total us hem preparat ni més ni menys que 23 endevinalles. Són moltes, oi? Com ho farem? Doncs, escolteu bé. Mireu, el primer que necessitareu serà tenir un full en blanc. Per cadascú de vosaltres, també, si voleu, ho podeu fer en parelles o amb equip, depenent de com vulgueu jugar. En aquest full en blanc haureu de dibuixar una taula, una graella, que hi hagi, atenció, 5 columnes i 3 files, de manera que hi puguem col·locar 15 paraules o 15 dibuixos. Ara us projectarem una imatge on veureu com ha de ser aquesta graella. L'heu vist bé? Molt bé, doncs continuem. A cada casella d'aquesta taula hi haureu de dibuixar o escriure les respostes de les endevinalles, que ara us direm. Tot això abans de començar a jugar, abans de començar a endevinar les respostes. Aquest tauler, aquests 15 dibuixos, seran el nostre tauler de bingo i serà el que farem servir per jugar. Ara us ensenyarem totes les respostes. Les veureu projectades també a la pantalla. Veureu la paraula i veureu el dibuix. N'haureu de triar 15. De les 23, 15. I què haureu de fer? Haureu d'escriure el nom o fer-ne el dibuix, un a cada casella, de manera que totes les vostres caselles quedin plenes de dibuixos i de paraules. Aquesta graella és la que ens permetrà poder jugar al bingo. Us projectem la graella i us la mireu. Es tracta que ompliu la vostra graella amb aquestes imatges, 15 d'aquestes imatges. Mireu, veieu? Hi ha arbres, núvols, el sol, la lluna, un conill, un gat, un dofí, una granota, un peix, una abella, una papallona, una finestra, un acordió, una guitarra, una mà, uns ulls, unes sabatilles, un llibre, un paraigua, un cotxe, una poma, una pera i xocolata. Us deixem la imatge projectada durant uns minuts perquè tingueu temps d'omplir els 15 dibuixos de la graella o les 15 paraules, com vosaltres vulgueu. Quan ja tingueu els 15 quadrats omplerts,
Serà el moment de començar a jugar. Mireu, així és com ho he fet jo. Ja ho tenia preparat. És trampa, eh? Jugo amb avantatge. Aquesta és la graella que hi he preparat amb algunes de les paraules que us hem projectat i que seran les respostes a les endevinalles. Mireu-la bé. Què passarà després? Cadascú tindrà la seva graella, omplerta amb dibuixos i paraules. Llavors, tot seguit, aquí a la vostra pantalla, sortiran un per un els mestres i les mestres de l'escola, que us diran, en veu alta, l'endevinalla que ells mateixos han preparat. Us donaran unes pistes, perquè us sigui més fàcil descobrir-les, i al final us donaran la resposta per descobrir si ho hem encertat o no. A mesura que aneu avançant, que el joc vagi avançant i vagin apareixent les 23 endevinalles, haureu d'anar tapant els dibuixos i anar trobant les respostes dintre del vostre tauler. El primer que aconsegueixi fer una línia haurà guanyat un punt. I com es pot fer la línia? Doncs es pot fer de tres maneres diferents, aconseguint els 5 dibuixos de la primera fila, com veureu en aquesta imatge, podeu aconseguir també els 5 dibuixos de la fila del mig, com veureu a la imatge que us presentem. I finalment, també, omplint els 5 dibuixos de la part inferior de la graella. Heu vist les tres maneres diferents de fer línia? Llavors, quan haguem fet la línia, ja seguirem per bingo, que seran 2 punts. De manera que el que aconsegueixi tatxar o pintar totes les figures, totes les imatges o totes les paraules de tot el tauler, haurà guanyat 2 punts i sereu els guanyadors del joc. A veure qui és el primer o la primera que ho aconseguirà abans de tots. I per tant, serà el primer que haurà aconseguit fer bingo. Heu de cantar-ho ben alt i que us ho senti tothom. Bingo! També podeu sortir al terrat de casa i cantar ben alt que heu aconseguit el bingo de l'escola Lluçanès. Potser us ho sentirem, potser no, però us desitgem molta sort. I esperem que passeu una tarda ben divertida amb les nostres endevinalles. Ho heu entès bé? Esteu preparats i preparades? Us sembla bé si comencem? Doncs vinga! Som-hi? Endavant! Vinga, som-hi! Aquí tenim la primera endevinalla. Diu així, estigueu ben atents i atentes. Vaig vestit sempre a tota hora, amb un ric abric de pell. Rossa o negra, grisa o blanca, visc al corral i al castell. Porto cua i duc bigoti, i perquè m'endevineu, us diré que al qui m'escolta li dic jo que tot és meu. Qui deu ser? Pensem una mica. Torno a repetir l'endevinalla. Vaig vestit sempre a tota hora, amb un ric abric de pell, rosa o negra, grisa o blanca. Visc al corral i també al castell. Porto cua i duc bigoti, i perquè m'endevineu, us diré que el qui m'escolta li dic jo que tot és meu. Rumiem una mica. Us diré una pista. El meu nom comença per la lletra G, que en aquest cas sona G. Us deixo un moment perquè busqueu la paraula o el dibuix o perquè rumieu quina és la resposta. I us diré que la resposta és un animaló molt simpàtic, que és el gat. Molt bé, pels que ho heu endevinat. Passo el torn a una altra endevinalla. Que vagi molt bé. Adeu. Continuem amb més endevinalles. Escolteu bé. La següent diu: tant serveixo per menjar. Com serveixo per tocar. Com per avisar un infant?
com per aplaudir un cantant. Què deu ser? Pensem, pensem. Aviam si trobem la resposta. Una pista. És una de les parts del cos que rep més estímuls sensorials. Què us sembla? Ho sabem ara? Esteu preparats per la resposta? Aviam. La resposta és... Destapem. Què hi deu haver aquí? Aviam, aviam, aviam. Exacte! La mà! La mà, molt bé! Per les cares que feu, veig que ho heu endevinat. Doncs ara, continuarem amb més endevinalles. Hola, nens i nenes! Esteu a punt per la següent endevinalla? Segur que sí. Primer de tot, obrirem bé els ulls, destaparem les orelles i tancarem la boca com un mosquit. Perquè així sentirem molt bé l'endevinalla, que diu així. Mig groga i mig negra. Vaig de flor en flor. Si molt em molestes, et clavo el fibló. Que ja sabeu quina endevinalla és, no? Us donarem una altra pista. Va, comença per la lletra A. Voleu que repassem les pistes que hem donat fins ara? Comença amb la A. És de color mig groga, mig negre. Si la molestem, ens clava el fibló. I va de flor en flor. Ja sabeu la resposta de l'endevinalla? No? Si voleu, us posaré el so que fa aquest animal. Escolteu bé. Ara sí, no? Ja sabeu qui és? La resposta és l'abella. Molt bé, segur que tots ho heu encertat. Adéu! Bona tarda, famílies! Ara toca el torn a la meva endevinalla. Esteu tots atents? Sí? Parem bé les orelles i som-hi! Diu així. M'obro i em tanco. I guardo a dins històries, consells i lliçons. Hi ha qui em guarda amb bons fins i qui em deixa pels racons. Què deu ser? Pensem una mica... Repassem una miqueta pistes que ens donen l'endevinalla. Per exemple, diu que m'obro i em tanco. Doncs serà que és un objecte. I guarda dins històries. Els nens i nenes que em coneixeu bé, us diré que té relació amb allò que treballem a l'escola, junts. Va, que ja ho anem tenint, això. La musiqueta que escolteu de fons us pot donar una pista, també. A veure si us sona. Aquesta cançó té relació amb l'objecte, també. I aquell súper segur que ho sabeu. I ja, finalment, va, us donaré l'última pista. I és que comença per aquesta lletra. Va, que això ja ho teniu, sí senyors. Bona feina. Ho heu endevinat? La solució és el llibre. Fantàstic, famílies. Us deixo amb la següent endevinalla. Salut. Vinga, som-hi, a per al bingo. Que això fa olor, que hi ha algú que està a punt de cantar bingo. O potser algú ja l'ha cantat.
Va, famílies, pareu atenció. Aquí va la següent endevinalla. Som-hi. M'arrossego com un cuc, fins que em fico dins del sac. Quan el sac em va petit, cap a l'aire i s'ha acabat. Va, aquesta és fàcil. Us donaré una pista. Comença amb aquesta lletra, la P. Va, tornem a repassar. Així acabeu de pensar. M'arrossego com un cuc, fins que em fico dins el sac. Quan el sac va petit, cap a l'aire i s'ha acabat. Ah, ara sí que ja la teniu, eh? A veure si és aquesta. La papallona. Va, a per la següent, que ja ho teniu, això. Ara em toca a mi, nens i nenes, petits i grans. Jo també us he preparat una endevinalla molt divertida, però sobretot molt dolça. Segur que no tardareu a endevinar-la, però si no és així, al final us donaré unes pistes. Esteu preparats? Sí? Doncs vinga, som-hi. Diu així. Soc tota morenor, dolça com les confitures. Em veuràs moltes vegades pel nas de les criatures. I dels que no són tan criatures, també. Tic-tac, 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 tic-tac. Ja ho sabeu? Segur que alguns i algunes de vosaltres sí. Pels que encara no ho sabeu, us puc dir que és una paraula que comença per la lletra que sona. També us puc dir que aquesta paraula té 8 lletres i dues d'elles són vocals i són repetides. També us puc dir que és un aliment i que a vegades la podem trobar acompanyada sucre, o no, de llet, d'avellanes, fins i tot de taronja. Una altra pista que us puc donar és que segurament aquests dies tots i totes n'heu menjat, ja sigui amb pastís, amb galetes, o bé si heu fet la mona de Pasqua. Em sembla que ara sí que ja la teniu, oi que sí? Doncs si és així, moltes felicitats! Ho heu aconseguit! Sí, és la dolça xocolata. Us envio fotons dolços com ella. Hola, nois i noies. Suposo que ja heu endevinat moltes endevinalles. Però ara us vull proposar una encara de més difícil. Esteu preparats? Segur? Vinga, va, començaré. Apunteu bé el que dic. No tinc potes, però em bellugo. Respiro, però no tinc pulmons. Passo la vida donant voltes amb un vestit de colors. Què pot ser? Difícil, difícil. Segur que alguns de vosaltres ja teniu alguna idea. Tot i així, us ho tornaré a repetir. Escolteu bé. No tinc potes, però em bellugo. Respiro, però no tinc pulmons. Passo la vida donant voltes amb un vestit de colors. Què pot ser? Què pot ser? Us donaré una pista. A vegades ens els mengem i estan molt bons. Molts de vosaltres ara ja segur que teniu la paraula escollida. Els que tingueu dubtes podeu buscar
a la vostra guia de les diferents opcions. Espero que tots l'hagueu endevinat. Aviam, aviam... I la resposta és... un peix. Molt bé, doncs, espero que us hagi agradat molt aquesta endevinalla. Un petó molt gran per tot. Som-hi. Continuem amb una altra endevinalla. Esteu preparats? Aquesta és molt fàcil. A veure si l'endevineu. Vaig sempre de viatge sense maleta ni bastó. De vegades sembla un formatge i d'altres una tallada de meló. Què deu ser? Tot i que potser alguns ja ho sabeu, la torno a repetir. Vaig sempre de viatge sense maleta ni bastó. De vegades sembla un formatge i d'altres una tallada de meló. Penseu i busqueu entre les respostes. Us dono una pista. El seu nom comença per aquesta lletra. Espero un momentet perquè busqueu la paraula o el dibuix. Em sembla que tots i totes l'haureu endevinat. És la lluna. Molt bé. Us deixo amb la següent endevinalla. Salut i fins ben aviat. Hola, nens i nenes. Preparats per una altra endevinalla? Doncs aquí la teniu. Em llevo? Et desperto? T'escalfo? Et faig llum? Si un núvol em tapa, tot queda com fum. La tornem a repetir? Em llevo? Et desperto? T'escalfo? Et faig llum? I si un núvol em tapa, tot queda com fum. Segur, segur que la resposta ja l'hi tens. I una pista et donaré. Qui sóc? Ja ho tens clar. Segur que ara ja l'has endevinat. Molt bé, el sol. Preparat, preparada per la següent endevinalla? Hola, esteu a punt per una altra endevinalla? Doncs vinga, som-hi, escoltem. No sóc cargol ni bolet, i la pluja em fa sortir. Quan plou tot m'estarrufo, i si fa sol estic pensit. Què deu ser? Va, us ho torno a repetir. No sóc cargol ni bolet, i la pluja em fa sortir. Quan plou tot m'estarrufo, i si fa sol estic pensit. Vinga, va, us dono una pista. Us escric la lletra amb què comença a la meva galta. Una altra vegada. És la lletra P. Voleu una altra pista? Pot ser gran o pot ser petit. I també pot ser de tots colors. Ara crec que ja sabeu què és. Sí? Ho sabeu? Doncs, ho heu endevinat. El paraigües!
Van sortint? Sí? Vinga, va, a per la següent, eh? Diu així. Tinc cor sense tenir fetge. Tinc pell però no tinc carn. De vella tothom m'estima, de jove no em fan cap cas. Aviam què pot ser. Sí, pensem una mica. Va, ho repeteixo, eh? Tinc cor sense tenir fetge. Tinc pell però no tinc carn. De vella tothom m'estima, de jove no em fan cap cas. Aviam... Us dono una pista? La tinc aquí amagada. Aviam... Sí? Aviam, ara sí, ens ha sortit? Va, que us l'ensenyo, eh? Doncs sí, una poma. Vinga, que vagi bé. Hola a tots i a totes. Avui som aquí per fer-vos unes endevinalles. Jo us n'he preparat una i ara us la llegiré. Soc pare de família, amb un reguitzell de fills. Les meves orelles són ben llargues i el meu cor dels més senzills. Qui sóc? Potser ja hi ha algú que ho sap, però per si de cas us donarem unes pistes. El meu ajudant anirà a buscar la primera pista. La primera pista, com ja us hem dit a l'endevinalla, és que de fills en té un munt. Qui deu ser aquest que té tants fills? Fem una altra pista, a veure si ara ja ho sabem. La segona pista és la pastanaga. Deu ser que li agraden molt les pastanagues. Que tenim una altra pista, potser. Si encara no se us ha acudit, aquí ve la tercera pista. Un cor. Diuen que el seu cor és dels més delicats. Ja tenim tres pistes. Jo crec que ara tots deveu saber qui deu ser el nostre amic. Per si de cas, primer de tot, els llegirem un altre cop l'endevinalla. Soc pare de família, amb un reguitzell de fills. Les meves orelles són ben llargues i el meu cor dels més senzills. Qui sóc? Comptem a tres i els hi ensenyem qui és. A la una, a les dues i a les tres. El conill! Segur que tots ja ho sabíeu. Jo ja ho sé, que sou molt espavilats. També aprofitem per dir-vos que us trobem molt a faltar. I us enviem un petó i una forta abraçada per tothom. Adéu! Hola a tothom. Esteu a punt per una altra endevinalla? Segur que sí. Doncs vinga, va, som-hi. Mireu, l'endevinalla diu així. Tinc cavalls, però no se'n veuen. Corro molt i corro poc. Però si no em dones beguda, no arribo enlloc. Què és? A veure si ja ho sabeu. I per aquells que encara no ho sabeu, us deixo una pista. La pista és que n'hi han de molts colors. Ja ho sabem? O encara necessitem una altra pista? Mireu, una altra pista seria que actualment n'hi ha molts que són elèctrics. Ara sí, oi? Segur que ja tots sabeu de què estem parlant. Estem parlant del cotxe. Molt bé, famílies. Fins una altra. Una abraçada. A veure aquesta endevinalla. Té la panxa arrugada. És un gran bufador. Sentiràs com gemega si li toques un botó. Què us sembla? Ho sabeu? O la torno a repetir? Mireu. Té la panxa arrugada.
és un gran bufador. Sentiràs com gemega si li toques un botó. Què us sembla? Té relació amb el que explico jo a la classe. Mireu, doncs és un acordió. Segur que ho heu adivinat. Esteu a punt per més endevinalles? Doncs obriu bé les orelles, que això encara continua. I la següent endevinalla diu així. Soc de fusta i els meus nervis a tothom fan bellugar. Quan em tenen a la falda i em comencen a gratar. Què podria ser? Qui sóc? Aviam. Soc de fusta. Faig bellugar tothom quan em tenen a la falda i em graten. Una pista. A més, per dins estic buida. Us deixo un temps per pensar. Aviam què podria ser això. I si no? Va, una altra pista. Estigueu ben atents perquè podreu sentir el meu so. Què podria ser això? Un animal? No ho sé, eh? Em sembla que no ho sembla pas. Aviam, fem una mica de memòria. Hem dit que sóc de fusta, que faig bellugar tothom, que se'm posen a la falda, que estic buida per dins i tinc aquest so. Jo em sembla que uns quants ja deveu estar a punt. I si no, última pista. La meva inicial, fixeu-vos-hi bé, és aquesta, la lletra G. I encara us diré més. En aquesta paraula sona G. Què podria ser? Em sembla que això ja ho tenim. I era la guitarra. Molt bé. Em sembla que uns quants ja ho teníeu molt clar, que sí? I com que us veig tan bé, em sembla que esteu a punt per més endevinalles. Endevina endevinalla. Per als petits i no tan petits. Diu així, dues capsetes menudes que s'obren i es tanquen alhora i a dins guarden una nina que mai no surt a fora. Qui l'endevina? Ja sabeu la resposta? Us donaré una pista. Mireu-me bé la cara. Són els ulls. Hola, què tal? Ho esteu passant bé? Sí? Esteu a punt per una altra endevinalla? Doncs som-hi. Té el do de la simpatia. És fi i molt intel·ligent. Aprèn els jocs que li ensenyen i és delícia de la gent. Alguns poder ja sabeu qui és. Jo ho he dit i no et dic més. Què? Ho heu endevinat? Ara pensem, què podria ser, qui podria ser, us donaré una pista. És un animal. Anem mirant la llista, a veure quin podria ser. Va, us dono una altra pista repetint l'endevinalla. Obriu bé els ulls perquè està amagada. Té el do de la simpatia. És fi i molt intel·ligent. Aprèn els jocs que li ensenyen i és delícia de la gent. Ara sí, eh? Segur que sí. A veure... Què pot ser? Doncs sí. És... El dofí! Un animal molt divertit i intel·ligent, eh que sí? Vinga, un petó ben fort i a per més endevinalles. Adéu! Hola, nens i nenes! Esteu preparats per la pròxima endevinalla? Sí? Va, segur que teniu el cap ja calent de tant pensar. L'endevinalla que us diré diu així.
Som de família valenta i pel fred no ens espantem. Alguns a l'estiu ens vestim i d'altres a l'hivern ens despullem. Què pot ser? A veure, pensem, pensem... Pot ser, és una pista. Pot haver un o un conjunt. Vale? Us la torno a repetir. Som de família valenta i pel fred no ens espantem. Alguns a l'estiu ens vestim i d'altres a l'hivern ens despullem. Sí? Ara us dono la pròxima pista, que comença amb la lletra... Tan-tan-tan! A! L'heu encertat? Ho teniu al cap? A veure... Teniu al cap què pot ser? Us deixo una mica de temps perquè us diré la resposta. Preparats? Un, dos i... Els arbres! Que n'hi ha alguns que es vesteixen quan els hi cau les fulles i d'altres que no. Escolteu-me. Que us vagi molt bé. Petons. I ens veiem. Aquí ve la pròxima. Adéu. Hello, boys and girls. How is everyone today? I hope you are very well and happy and not bored at home. Here we go. I have a riddle for you. Tinc una endevinalla per vosaltres. Ready? Steady? Go! Look! I can fly, but I have no wings. I can cry, but I have no eyes. What am I? Aneu pensant, eh? Aneu pensant que és facileta, facileta. Us la dic en català. Diu, jo puc volar sense tenir ales i puc plorar sense tenir ulls. Ho veieu més clar, ara? Sí? Us ensenyo què és. Txatxan, txatxan, it's a cloud, it's a cloud. Well done, good job. Please stay home. Bye-bye. Esteu a punt per la següent endevinalla? Doncs comencem. Encara que no sóc peix, dins l'aigua sempre estic i cantant estic contenta així que arriba la nit. Qui sóc? Pensem? Va, us de la torno a repetir. Encara que no sóc peix, dins l'aigua sempre estic i cantant estic contenta, així que arriba la nit. Qui sóc? Va, us donaré una pista. És de color verd. I la resposta és... la granota! Espero que l'hàgiu encertat. Ens veiem molt aviat. Hola, nens i nenes! Hola a tothom! Com esteu? Voleu una altra endevinalla? A veure, què dieu? Que no ho sento. A veure? Ah, sí, sí! Ara, ara! Dieu que sí. Doncs va, comencem. Esteu molt atents. Diu, dolça, groguenca i verdosa. A tothom faig bon profit. Agrada molt a tothom. Vols saber què sóc? Ah, espera. Que em sembla que ja t'ho he dit. Oh. Saps què sóc? Ho sabeu? Va, pensem-ho, pensem-ho bé. A veure què deu ser... Pensem-ho. Espera. Us dono una pista. Comença per la lletra que ara us dibuixaré. Preparats? Llestos? Ja. Amunt i un cap. I torno. Amunt... un cap
és la lletra que peta. La lletra P. Molt bé. Ho heu encertat molt bé. Us la torno a repetir mentre estan aneu pensant a veure què deu ser. Diu dolça, groguenca i verdosa. A tothom faig bon profit. Vols saber què sóc? Espera! Que em sembla que ja t'ho he dit. Què sóc? Ho sabeu ara. Sabeu? A veure si ho hem encertat, a veure... Perquè la resposta està aquí dins. És una sorpresa. Preparats? Llestos? És la... Pera. Molt bé! Un fort aplaudiment per tothom! Molt bé a tothom! Fins una altra! Hola, a punt per seguir amb les endevinalles? Segur que sí. Doncs som-hi, només les heu d'escoltar. Quines dues germanetes, que són ben igualetes, els agrada trepitjar i els teus peus escalfar? Encara no ho teniu clar? Doncs som, us la torno a repetir. Quines dues germanetes, que són ben igualetes, els agrada trepitjar i els teus peus escalfar? Us donaré una pista. Elles sempre estan confinades a casa i aquests dies les portem més que mai. Doncs sí, les sabatilles! Molt bona tarda, famílies! Això ja es va acabant, però esteu preparats i preparades per sentir l'última endevinalla? Doncs, orelles molt atentes? Per què diu així? Sóc per mirar a fora. I molts m'adornen amb flors. Quan fa calor, tothom m'obre. Quan fa fred, em tanquen tots. Què deu ser? Pensem una miqueta. Sóc per mirar a fora. Quan fa calor, tothom m'obre. Quan fa fred, em tanquen tots. A veure, què pot ser? Voleu-vos obrir una altra pista? Doncs us diré que a les cases n'hi ha moltes. Em sembla que gairebé tots i totes ja aneu sabent qui sou. Però si encara hi ha algú que dubta, us diré una altra pista. A vegades, quan m'obro i em tanco, faig un petit soroll. Escolteu, escolteu. Ara sí que em sembla que m'heu endevinat, perquè la resposta és... La finestra! Molt bé! Ho heu fet genial! De ben segur que us ho heu passat d'allò més bé. Un petó i una forta abraçada. Fins aviat! Bé, fins aquí s'acaben les nostres endevinalles i la proposta que teníem per aquesta tarda. Què ha aconseguit fer bingo abans? Qui ha pogut endevinar totes les respostes? Recordeu que tots i totes hem guanyat si junts hem aconseguit passar una tarda ben divertida i ben distreta. El més important no és guanyar ni perdre, sinó gaudir de tot el procés. I si ho heu fet, vol dir que el nostre objectiu com a mestres està més que aconseguit. Gràcies, moltes gràcies a tots per ser aquí, per voler jugar amb nosaltres i per seguir aquesta tarda al Prat Sofà.
Podeu tornar a veure aquest vídeo tantes vegades com vulgueu, perquè des de l'Ajuntament el penjaran al seu canal de YouTube. Si algun dia us avorriu, no sabeu què fer i teniu ganes de passar una bona tarda amb nosaltres, podeu recuperar-lo i tornar a jugar al bingo amb un tauler nou. Res més, només ens queda dir-vos que esperem retrobar-nos ben aviat, ja sigui pel carrer o sigui per l'escola, tornar-nos a abraçar i compartir moments tan bonics com el que aquesta tarda hem passat junts al vostre costat. Estem convençuts i convençudes que, si treballem junts, tot anirà bé. Molts petons, molts ànims i una forta abraçada a tots i totes. Ens veiem ben aviat. Moltes gràcies per ser aquí.